L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 11 de setembre a les 9 del vespre i el diumenge dia 15 a la mitjanit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Tindrem la secció de seguretat a internet amb Jordi Paraguirre, parlarem de biomimètica amb el doctor Pere Monràs de l'Institut de Ciències Biomimètiques, escoltarem l'actualitat del món de la radioafició amb Antoni Moyano, parlarem de meravelles de les telecomunicacions amb Salvador Cavaller, escoltarem també la secció de radioafició i tècnica amb Luis del Molino, la tecnoantropologia i el món de la tecnologia amb Ricard Faura, el món de la societat del coneixement en Jordi Barreda i la tecnologia més social amb el col·lectiu Colèctic. A més, repassarem el 40è aniversari de les emissores municipals de Catalunya, Ràdio Rubí, Ràdio Arenys, amb Antoni Cintes. Tot això a l'Altra Ràdio de Ràdio 4 a través de la freqüència modulada de la TDT o a través d'internet. També ens podeu escoltar a la carta en el web de Ràdio Televisió Espanyola cercant el nostre podcast. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio!